Encendre raspallar les dents almenys 2 cops al dia durant 2 minuts, encara que és recomanable fer-lo després de cada àpat. Farem servir un raspall de cerdes intermitges i capçal petit i farem una tècnica d'escombrat de la dent. Farem moviments circulars i d'una forma no agressiva. Vine a la clínica i t'ajudarem a mantenir una correcta higiene dental. Abans de l'arribada dels Reis Mags d'Orient, els més petits poden entregar les seves cartes amb les peticions de regals que han fet als cartes reials. Ja podem anunciar que arribaran el dia 2 de gener, arribaran a 4:45 davant del Teatre Núria Espert i instal·laran el seu tro reial en aquest teatre, en el nostre teatre, en el Teatre Núria Espert. L'hem acondicionat amb totes les comoditats perquè a la sala Federico García Lorca estiguin els carters i els nens i nenes puguin conèixer els carters i donar-los la carta. És un honor per mi estar de nou amb tots vosaltres. Els horaris d'entrega de les cartes fins la nit del dia 5 de gener? Les cartes es podran entregar el mateix dia 2, de 5 a 8:15, i després el dia 3 i 4, matí i tarda, de 10:15 al dijous fins a les 2 i de 5:15 a les 8, el dijous dia 4 i el dimecres dia 3 de 11 a 2 i de 4:30 a 8 de la tarda. Estem molt contents de tenir-vos aquí i esperem que durant aquests dies aneu recollint les cartes que us portaran els nens i les nenes de Sant Andreu de la Barca amb tot el que ells demanen, totes les joguines que demanen els Reis i que vosaltres els hi feu arribar directament als Reis Melchor, Gaspar i Baltasar. Un acte que organitza l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca amb la col·laboració de l'Esplai Pingüí.